The saloon, the fixed stuff, Yeah, the bar, the painting on the yeah, floor, the correct. quarters on the wall, the Mm-hmm. mirror at the end, so it looks Mm-hmm. like the longest bar in the world, Mm-hmm. the footlights, the curved stage, all of that we designed. Okay. But we would not have participated in the development of the show. Like we would Okay. not have chosen what songs or Mm-hmm. which dancing or what story gets woven into the show. Okay. We would not have steered that. We decided, we helped pick the furniture. We picked the colors on the outsides of the walls and on the insides, and what species of wood should the bar be made out of. How the chairs swing, the columpio Mm-hmm. hangs from the ceiling, and all that. Yeah. Well, that's probably Annie Oakley. Annie Oakley Yes. was a famous character, a true sharpshooter Yes. in the 1870s or whenever that was. Mm-hmm. That was all of our work. Empezamos dentro de poco también las audiciones para el salón, pues estamos buscando más gente de ballet para poder hacer el espectáculo que es de Can-Can, ¿no? Entonces cada espectáculo pues tiene su proceso muy diferente, son 4 países diferentes, 4 culturas diferentes con espectáculos muy variados. Jo era ballarina, en el moment que com a ballarina tota la vida et va canviant, vaig anar canviant, vaig començar a fer coreografies, a fer petites feines, i de fet en el moment que es constitueix l'empresa, que l'empresa es diu Contrasenya Produccions, el primer projecte que li entra és PortAventura. Vam començar a fer una miqueta de projecte de decoració de l'espai, disseny de vestuari, disseny d'espectacles, selecció de músiques. Vam fer, com et vaig comentar, vam fer un càsting d'aquells moments que no passava com ara amb tots els programes de tele. Vam tenir 350 persones, si no m'equivoco, en el càsting, que va ser increïble, de ballarins, de músics, de cantants. Per nosaltres va ser una experiència increïble i meravellosa, vull dir, perquè tenim un record d'allò espectacular. També vam patir molt perquè ningú havia fet un parc temàtic aquí en el nostre país, per tant, tots teníem por i tots érem una mica inexperts, no? Cada un al seu terreny sabia, però amb aquest global de fer un parc d'atraccions d'aquestes dimensions no en teníem experiència, no hi havia ningú a qui poguessis consultar aquí a casa nostra. Dràcula era un musical que portava, no sé si portava 15 anys a Argentina fent-se amb moltíssim èxit. Venia molt del món de la dansa, de fet treballava amb una sarsuela i així. I per mi va ser el moment que vaig descobrir que existia aquesta possibilitat de cantar i bailar en un escenari i em va encantar. I aleshores ho van portar aquí i aquí no van funcionar gens. Jo venia de Dràcula, també. T'he de dir que va ser un antes i un després. T'explico, va ser el primer gran musical que va fer aquesta cosa que després s'ha fet molt, que és vendre, comercialitzar molt, fer molt màrqueting sobre el mateix musical i sobre el càsting. Aquest va ser el gran càsting obert que s'ha fet mai a Catalunya. Jo tenia 24 anys en el Dràcula. Jo vinc de Sant Vicenç de Castellet, a prop de Manresa, del Bages. Era un nen que ja des dels 6 anys cantava i ballava a la coral, després he estat a totes les entitats culturals del meu poble. I era una cosa que a mi m'omplia molt, la part artística, que ja el psicòleg de l'escola et deia o aquest noi fa això o lo hundimos. Però a mi tot això em va nodrir tant a nivell cultural. Jo vaig estudiar magisteri a l'Autònoma, vaig diplomar i vaig treballar un any. Però jo m'anava a dormir cada dia i l'últim pensament era jo vull ballar i vull cantar i vull ser actor. Saps que estan fent un càsting de Dràcula per un musical del Dràcula? Què dius? Va, que demà hi anem amb una amiga. I allà va canviar la meva història. La meva història a nivell de tot, personal i professional. Els nervis d'això, més que fas amics. Mireia, portes, jo la vaig conèixer al càsting. Sí, jo vaig fer l'Institut del Teatre, amb el qual vaig tocar totes les disciplines, i després jo crec que va ser just després del Dràcula, però va ser com el boca a boca. Companys que ens van dir obren un parc temàtic, estan buscant actors, ballarins, i de fet crec que va ser perquè el coreògraf era el Víctor Rodrigo. I el coreògraf, el Víctor Rodrigo, era el coreògraf el van agafar per aquest espectacle. Vam anar a fer una audició i ens van agafar uns quants.
Vaig arribar a PortAventura perquè la productora em va cridar després de... Bueno, jo tenia companyia pròpia llavors i havia fet moltes coses i havia fet Assassins, el musical, i a més havia treballat ja molt amb gent diferent, i a partir d'aquí la productora em va trucar perquè va considerar que jo podia fer tota la part del Far West i tota la part del Can-Can, tot això, però vull dir, clar, jo ja portava molts anys. Tu estàs acabant, hosti, està acabant, hem de fer càstings, què hi ha? Ha sortit PortAventura. Fan un càsting a PortAventura. Hosti, doncs anem. I fas proves aquí, proves allà, i vas en grup. L'audició va ser allà a l'Eulàlia Blasi, i em trobo amb el Víctor, aquest senyor que jo no coneixia de res. Agafaven 2 nois i 3 noies. I a PortAventura me'n recordo que ens van fer les audicions i tu podies escollir 2 franges laborals. La de tota la temporada, que crec que és de primavera a tardor, o només estiu. I nosaltres ens vam presentar per tota la temporada. Jo no havia estudiat mai dansa, ballet, com a professional. Jo vaig ballar allà i a mi el Víctor em va dir que ja no ho volies fer tota la vida. Jo ja no volia fer més de mestre i vaig matricular-me a l'escola Memory. Primera promoció em vaig matricular. Ja començava un canvi a la meva vida i era, deixo el poble i em vaig a Barcelona a estudiar teatre musical. Però en aquell moment apareix Dràcula al musical i jo començo a fer la meva formació professional d'actor i ballarí alhora que treballo en Dràcula. Feia cor jo, i ballàvem amb la Mireia. Érem ballarins i cantàvem en el cor, no teníem cap personatge. Jo, l'Àngela i la Mireia, que no sé qui... sí, la Mireia. Pues nosaltres 4 vivíem junts. Vamos a ver, ¿tiene usted el DNI, por favor? Perdona un momentito, ¿pero qué no tenemos las acreditaciones ya? No. ¿Cómo dice? ¿Las acreditaciones? No, no están todavía. El carnet. De Pascua. Vamos a ver, ¿puede bajar usted el DNI, por favor? 30 minuts no hi ha res guionitzat. Exacte, això anava a dir-te. És tot espontani. Mira, tú en España. I didn't have anything. Tot això és cachondeo. Tot allò, ens venen a buscar a casa i ens diuen, bueno, us anirem gravant els de 30 minuts, que a més eren gent importantíssima de TV3, que havien fet coses molt serioses, perquè 30 minuts es dedica, o sigui, jo penso que és l'únic programa que té en plan lúdico que se dedica a la felicitat de la vida, perquè tot el que més són problemes i coses arreu del món. I ens ve tota aquella gent i ens diuen, us vindrem a gravar? I vosaltres aneu fent. I ja està. I jo pensava, doncs ens posem en el paper i va ser tot improvisat. Es que poder estar aquí, poder trabajar con gente como ellos. Tú no eres gringa. No eres gringa. Te han enganchado. Por favor. És que tenia un morro, l'Àngela. Home, soc del Maresme, només faltaria. Això li encantava a la gent. Però és molt xulo. Això li va encantar. Hi ha alguna cosa que connectes directament amb l'emoció del moment i fa que et vegis igual que el vídeo, o sigui, que no tinguis sensació de que ha passat el temps. Aquesta feina. Bueno, jo perquè tampoc no tenia res de feina i bueno, no, són 100 mesos de feina que tens segures, amb contracte, i que és una seguretat que almenys ballant poques vegades tens. I que a la llarga dius, bueno, si l'any que ve també em trobo penjat i no tinc res, sempre ho podries fer, no? Perquè el parc està obert, estarà obert sempre. Vaig fer un musical, ara tocava treballar en un parc. Doncs, i crec que, clar, més les declaracions que faig és algo així com el perfil, una feina estable, si m'ho prenia més. Per mi sempre ha sigut la meva carrera ha sigut, per mi, una feina que m'ha apassionat tota la vida, que no sabria fer una altra cosa. Però per mi ha sigut una feina, sempre, no? I aquí em reconec molt amb això, no? D'un discurs de, ostres, poder fer el que m'agrada i que em paguin per això i que pugui viure d'això, doncs ni tan mai. Evidentment, per lo que diu la Mireia, però també per aquesta metamorfosi d'arribar aquí, en aquest món, i transformar-te. I trobar un personatge, per trobar un personatge. Que xulo, no? Clar. És que era molt fort caminar per aquí, veure això. Era molt fort veure tot això amb aquest realisme. T'imagines de dir, nena, ets la cantant de PortAventura. Quina alegria! Dóna'm els vestits, dóna'm el que haga falta. Ho vivies. Clar, que vinguin els nens, que vinguin els pares, que vinguin els avis. Que xulo, que xulo. A la Mireia, l'Àngela i en Joan Maria, la feina a PortAventura els ha canviat la vida
que a partir d'ara transcorrerà entre l'apartament que han llogat a Salou i l'escenari del Far West, on encara hi ha molt per fer per enllestir l'espectacle. Mira, l'Àngela és que són del mateix poble, o sigui, jo he vist el poble d'on ella ha sigut tota la vida. Clar, ens tenim molt carinyo, i a més vivíem juntes. Amb el Joan Maria som amigos de l'alma. Hem viscut a Madrid ara junts, amb el Cantando bajo la lluvia treballàvem junts, ell era director resident del Cantando, i vivíem junts a Madrid. I el Quim Capdevila, que és amb el que també estàvem aquí, que ell treballava amb comedians, que també venia del Dràcula, vivíem els 4 junts. I amb el Quim és el regidor de Cultura d'Argentona, vull dir que ens continuem. Va ser Dràcula el musical, que va estar el Joan Maria Segura, la Mireia Portes, l'Àngela Suárez, vam estar justament, vam coincidir tots aquests que després ens vam anar a Port Aventura. La Manoli Nieto, no? La Manoli, el Jaume Moretó, bueno, infinitat de gent que... El Jaume Giro... mogollon de gent que havíem estat que vam anar a petar allà després. I arrel d'això del Dràcula vam dir que fan un càsting per Port Aventura, pels comedians demanen... Doncs anem. I just a l'acabar me'n vaig anar a Barcelona, que hi havia un càsting multitudinari del Pepe Cibrián, que era un director argentí, que va fer un musical aquí, que era el Dràcula, i llavors em van agafar i vaig fer un càsting molt llarg, un càsting que era llarguíssim, i em van agafar per un paper petitet i per cors. Acabat el musical, dic, ostres, què faig ara? I clar, només sortir de l'escola ja comences a treballar professionalment, perquè jo no havia fet res abans professionalment, havia fet teatre amateur a Tarragona, i llavors me vaig assabentar que hi havia un càsting també multitudinari a Port Aventura. Sí, perquè era molt sa, érem gent amb molta... Vull dir, un curro, 23 anys que tu m'has recordat, doncs tu imagina't, vivint en un pis a Salou... Molt bé, sí, molt xulo. Hi havia un director escènic, el Lluís Fenton. És molt maco, sí. És molt bonic que fessin això. I a més estem aquí, estem in situ, fent els assajos in situ, que són els últims assajos. Que maco. Que bé, Òscar. Per aquests professionals que han estudiat des de dansa clàssica a bel canto, fer ara un musical no és un pas enrere. Que aquella il·lusió i aquella feina, perquè van ser 24 hores cada dia treballant, a més jo acabava de tenir una nena feia 3 mesos, vull dir que acabava de parir, i la il·lusió va superar, la il·lusió i la... no sé, de fer aquella feina tan especial i tan meravellosa, vull dir, va superar tot, ens va portar a poder acabar un projecte increïble amb una feina supermaca i ben reconeguda i que va funcionar molt bé, no? Però va ser dur, va ser molt dur, Tots els estils de jazz es poden aplicar per fer diferents coses. Això és el més important. Vull dir que jo crec molt amb l'ensenyament de totes les tècniques, no de quedar-te només amb una. I a partir d'aquí tu agafar i fer tot aquest ventall que has après, col·locar-lo en aquest cas va ser una cosa del Port Aventura. Vaig fer moltes coses de musical, hi havia moltes coses de musical, però també hi havia molts passos de Catherine Dunham, d'africans que jo els vaig convertir. I també, clar, el Víctor muntà un espectacle de Can que era brutal, però és que era preciós. Però clar, era molt dur per fer, parar. Però bueno, jo gràcies a això, jo tinc 50 anys, estic fent de produccions, doblets i tal, i jo tinc molta base d'aquestes coses. O sigui, el que parlen de les taules i tal, hi ha també aquesta part, no? Som una generació supercorrente, jo crec. Va ser un repte perquè, a més, tenia que comptar amb el vestuari, tenia que comptar amb l'espai, que era molt petit, tenia que comptar que hi havia una argumentació de l'assumpte i no va ser fàcil, L'espectacle del Far West va ser el que es va utilitzar com a promoció del parc, vull dir, nosaltres vam sortir a tot arreu, als anuncis, a 30 minuts, a tot arreu sortíem. Que a més eren de seda salvatge, vull dir, no eren de carnaval, eren vestits fets per modista i amb seda salvatge. No sé si ho veus? Aquest era el que portaven les noies, aquest era el que portaven les noies, aquest és el que portava l'Àngela. Sí, correcte. I aquest era un segon de l'Àngela. Després estava el pianista, hi havia 2 pianistes, i aquest noi, que aquí era un bebè, tenia 18 anys o 19, aquest noi ara és director musical de grans coses, o sigui, aquest tio està... Sí. Hi ha un altre pianista, no sé si n'han parlat, el Dani Espasa. Home, el Dani Espasa ara és el millor de la música clàssica antiga del món mundial, però ell, com que era d'allà, era un jovenet, tots estàvem enamorats del Dani. I en aquell moment jo estava estudiant arquitectura
també feia música clàssica, estava estudiant piano clàssic, i llavors estava buscant alguna cosa, i més quan vaig veure que feien un càsting per PortAventura. Jo sóc de la terra de PortAventura, és a dir, el meu poble és la Canonja, que està a 3 quilòmetres de PortAventura. Vaig pensar que seria perfecte, quedaria tot molt ben lligat, de poder estar a la primera temporada d'un parc, que tota la comarca i província en parlava molt, perquè això va ser un fenomen molt gran en aquella època, no? Molts dels meus companys i gent que coneixia havia anat a treballar o volia treballar a PortAventura, va ser realment una revolució a la nostra província, i llavors, doncs, per què no? Jo també tenia ganes de... I també molt interessat de veure com funcionava això, no? Perquè mai havia estat en un parc. Seria que hi hauria música, que hi hauria actors, és a dir, que seria potser una feina bonica i coneixeria gent, i així va ser. Vaig presentar un càsting i va ser, ens van agafar a mi i un altre company pianista, i va ser així com va sorgir la feina. És curiós perquè les meves primeres feines com a músic van ser a partir de càsting, és a dir, que ho vaig treballar força. Per exemple, recordo haver tocat molt de ragtime, que va perfecte, diguem, no? Que és la música de Scott Joplin, que jo coneixia des de petit, i recordo haver tocat alguna Scott Joplin que no correspon ben bé a la música del Far West, perquè és una mica més posterior. Scott Joplin ja és quasi segle XX, però tocat amb una mica amb un estil una mica diferent i una mica més ràpid, doncs estèticament semblava una mica el que podies esperar d'un pianista del salut, no? Però m'ho ens ho vam haver de fer nosaltres sols, no hi havia cap tipus d'assessorament amb això, no? Estem parlant que va ser l'espectacle inaugural del Salón de PortAventura. Llavors estava tot per fer i no sabíem ben bé per on tiraríem. Quan penses en quina música sona al Salón de l'Oest, poca informació tenim. Es va fer, evidentment, que música tradicional americana del segle XIX, no? Unes cançons així més populars, però tot l'altre estava molt per fer. Estoy tan contenta de estar hoy aquí con ustedes. Ladies and gentlemen, maestra. There's a yellow rose in Texas and going to see no other feeling was here, no one. She cries so when and if we ever meet again, we never wash apart. There's a yellow rose in Texas and going to see no other feeling was here, no one. She cries so when Doncs li diria que continués amb la il·lusió, que la il·lusió és el que mou el món, que tenia aquesta inquietud de servir, de ser una servidora, de ser una veu al servei de les persones, d'entretindre, de fer passar una bona estona, i que això és el més bonic que hi ha, que qui es pugui dedicar a això, i jo, després de 30 anys, encara segueixo entretenint a la gent i encara em segueixo sentint servidora de les persones. Doncs estava ben encaminada. Recordo el Víctor Rodrigo, amb qui després vaig treballar un cop fora de PortAventura, vam tenir l'oportunitat de fer algun espectacle junts. Doncs recordo ell de també triar les músiques que sortien. Una època treballàvem molt, fèiem moltes coses, teníem molta feina. I a més s'obrien moltes coses perquè hi havia una explosió d'art i sobretot de la dansa. Sí, de fet, aquí ens vam trobar moltes de les ballarines que hi havia. Jo venia més de l'Espanyol, però em vaig trobar companyes de l'Institut del Teatre de Dansa Clàssica. Perquè al final això és batalla, és molt xulo. O sigui, tens el públic, el tens aquí, però tu no ets conscient, tu vas allà i fas passes i passes, però sí que és veritat que et dona un... I un arriba. Jo com recordo que estàvem a la sala, tenia com una sala de descans, destruïdes, perquè clar, després de tot el... I jo crec que nosaltres no sortíem molt, hi havia gent del parc que sí que s'ho va passar bastant millor per les nits que nosaltres. De fet, quan tocava fer el passe ens avisaven 5 minuts abans el regidor, ens fotíem les perruques i tal, però després ho donàvem tot a l'escenari. Et dona unes bases molt bones, és un curro xulo. Yo no me sentía preparada, yo no estaba preparada, yo era bailarina, yo había bailado toda mi vida.
Entonces entré en Drácula y fue una revelación. Yo entré con 16 años, fue lo primero que hice. Y bueno, allí descubrí que podía empezar a cantar. Hice el casting del PortAventura y me cogieron de cantante. Y yo recuerdo que lo pasé bastante mal, porque yo no había hecho nunca de cantante ni de actriz. Y allí, claro, yo pensé, ostras, esto es muy grande. Yo creo que me venía grande, sinceramente. O sea, no sé si quiero ver el vídeo. Mireia Portas, Silvia Barroso, Guiomar, luego Charo Campo, había un nivelazo, de verdad. O sea, esas bailarinas es que eran muy buenas. O sea, las veías calentar. Bueno, yo también, es que yo de hecho yo era bailarina, pero claro, al lado de ellas digo, pero madre mía, qué buenas que son. Menos mal que estoy cantando. Me pasaba muy mal por la voz, porque yo no sabía, al no ser cantante, fui consciente de lo importante que es cuidarte la voz. Pero fue como un poco trauma al principio, però ara estic molt contenta. La persona ha d'estar ben entrenada a nivell vocal, a nivell físic, bons hàbits i després trobar amb la productora el punt just on els actors i els cantants i tothom estigui a gust. María Segura, imagínate, que ahora es un directorazo. Víctor Rodrigo, que además le tengo mucho cariño, es muy majo. Víctor es muy buen coreógrafo. La dansa necessita molta visibilitat sempre, sempre necessita visibilitat. Això és molt important perquè tenim molt poques oportunitats d'arribar al públic, però encara ens costa arribar, vull dir, per exemple, a les escoles no hi ha dansa, el qual el nen no pot dir això m'agrada, això no m'agrada, saps? Llavors, vull dir, hem de continuar fent una tasca informativa encara. Llavors, vull dir, tot el que sigui així és benvingut i va ser una època, va ser molt benvinguda per això. Tu, en el passat, havies estat ballarina. És allò de que antes de ser pura he sido monaguillo, no? Primer saps el que tu has patit. Per tant, pots rebre d'ells aquestes coses. I després que tu saps el que tu vols, el que tu t'agradaria, no? Com vols el vestuari, com vols la il·luminació, com vols, jo què sé, les entrades, les sortides, saps les coses tècniques que es necessiten. Que no és el mateix que vingui un senyor ara per dir alguna cosa, d'ESADE i digui vaig a fer una producció perquè jo sé molt de números i tinc una teoria increïble, però no ho he viscut. Però a vegades que tu veus que si aquell terra no s'arregla hi haurà moltes lesions. Tu quan balles al terra has de ser càmera d'aire i aquell no el vam fer. I nosaltres ens vam parar i vam dir, home, si hem de fer tota una temporada de tants passes al dia, que eren 5 o 6, van parar i van fer les obres. Entró Laura Mejía, que es una pedazo de cantante, no sé si has podido, bueno, es impresionante. Professionalment el que havia fet abans d'això era sobretot el Dràcula. Estuvo en Drácula, bueno, te habrán hablado de Drácula, claro. Todo el mundo. Clar, jo recordo sobretot com una feina de temporada que m'ho vaig passar molt bé perquè era l'estiu, jo tenia 22 anys, a més, era el primer cop, a més, que vivia fora de casa, jo sola, i de cop i volta és com, clar, estàs fora de casa, fora del teu ambient, estàs compartint pis amb col·legues, i clar, va ser el primer tast de vida adulta per mi. La Mireia està a l'esquerra, aquesta soc jo. Clar, reconeixes? Mare meva, que jove. Els nens és el que queda en la meva retina. Sí, la il·lusió com miraven, de veure aquell personatge, aquella dona rossa, aquells vestits lluents, la il·lusió de que realment havien sortit de la seva realitat, havien sortit del moment actual i havies anat, això, no? 300 anys enrere, al llunyà oest. La gent sortia molt emocionada. Jo no tocava mai això. Ell tocava les seves músiques i jo les meves. Recordo perfectament els primers dies quan vaig anar a fer els primers assajos, les primeres funcions que em van acompanyar. El meu avi, per exemple, me recordo molt que m'havia acompanyat allò a la porta dels artistes i el meu avi estava per allà també allò mirant com eren, no? Perquè era nou per ells també, no? I més, ja et dic, de tots els companys vaig veure que hi havia molta professionalitat i moltes ganes de donar-ho tot. També vam fer música
música de musicals, eren musicals del segle XX, d'allò de Broadway. O sigui, inclús no recordo d'haver fet alguna música de Gershwin, per exemple, no? Nosaltres érem els presentadors del show. Sí. Jo quan vaig a presentar el càsting i m'han agafat, això no ho tenia molt clar jo fins que vaig veure que ja al primer assaig o així ja volien que parlés i jo vaig estar a punt inclús de dir això no és per mi, busqueu algú altre. I havies de presentar l'espectacle en castellà, però amb accent americà, és a dir, que era tot un show així. He de confessar que m'ha servit bastant per a la meva vida professional. Faig director musical o director d'orquestra, ho faig molt, i també soc professor a l'ESMUC, a l'Escola Superior de Música, i llavors he d'estar constantment parlant i fent conferències i parlant, dirigint-me al públic moltes vegades en els concerts que faig de música barroca, que últimament ho faig molt, doncs he d'introduir moltes vegades les obres i he de parlar davant de 1.800 persones. Això m'ha passat. Llavors, això sembla que no, però em va curtir una miqueta. Antes de seguir adelante, voy a presentarme. Como han podido comprobar, yo soy el pianista. Y tengo el honor de anunciarles que en breves instantes hará su aparición en este escenario la artista más famosa del Far West. Ladies and gentlemen, con ustedes, la cantante Kitty Felton. One moment, wait a minute. Espera un momento, forastero. Todavía no estoy lista. Acabo de llegar de Alabama, 300 miles away. Déjame. Al menos que me coloque bien las plumas. Teníem com 3 espectacles diferents. Un era, evidentment, amb tot el show gran, que hi havia doncs, les ballarines que feien el can-can, amb les cantants que feien el seu número. A banda d'això, hi havia un altre espectacle que era concert, veu i piano. És a dir, que era la cantant i el pianista feien un duet. És a dir, que és així, hi havia 3 o 4 cançons, però no hi havia el cos de ball. I l'altre era el de pianista sol. És a dir, pianista sol era el que en treballava més en aquell moment al Salon. Recordo de tenir molta llibertat. El Dani, per exemple, sí que, clar, el tio ara és una eminència en música antiga, bueno, ja era ultra crack en aquella època. A més, en aquella època, aquell estiu estava preparant els exàmens amb el pla antic desè de carrera de piano. Estava preparant un concert de Brahms a 4 mans, bueno, era una màquina. I els altres, clar, com el Joan Maria ara està fent, no sé què, fa sobretot més direccions, no sé quantos, la Mireia, la Manoli, vas coincidint perquè els veus en un lloc o altre, no? Espectacles d'1 quart d'hora, més o menys. Després jo descansava mitja hora, 3/4. Després hi havia un altre espectacle que normalment era el de duo, o el sencer. Després una altra vegada 3/4 d'hora, mitja hora de descans i el següent. És a dir, que anàvem com rotant, alguna cosa així. Fèiem espectacle 1, 2, 3, 2, 3, 1, alguna cosa així. Però jo crec que la gent que venia a veure aquest espectacle s'ho passaven superbé, o sigui, era un espectacle supermaco, però tots, Jo recordo el del Templo Chino, era xulíssim, havia anat quan feien el dels comedians, era brutal el que feien els comedians al carrer. I jo vaig estar vivint amb uns companys que havien estat en el Dràcula, però que no estaven en el Salon, que estaven fent el teatre de carrer. Aquests sí que els contractava directament al FAC i les seves condicions laborals eren més bones. Molts companys meus eren actors que havien treballat allà amb comedians. I clar, i són actors que estan en sèries. Això després, a poc es va anar desvirtuant una miqueta. Jo crec que les condicions del parc van començar a ser una miqueta no tan dignes com quan vam entrar nosaltres. I la gent paga molts diners per entrar a Port Aventura. Evidentment, si això no està acompanyat d'un sou digne i unes condicions com Déu mana, els espectacles jo crec que han d'estar a l'alçada, això, cuidant tots els detalls, clar. En aquella època encara es podia fumar en els locals. Sí. I tu sorties allà, tothom allà, hi havia a vegades uns núvols de tabac i d'allò, i clar, tu sorties entre l'aire condicionat, els cigarros de la gent, i tu allà cantant. És un ofici, això és un ofici. Però fer 5 passes al dia tampoc no ho pot fer una persona que no tingui uns coneixements mínims, tant en cant com en dansa, clar. Més en la coreografia que feien, que tot era salts i cames, cames. A veure, perdona'm, físicament no és tan en forma, Va ser un gran training perquè tu fas 6 funcions diàries. Tu surts de la teva zona de confort, per dir-ho així, de Sant Vicenç de Castellet o de Barcelona, t'emporten mig any en un altre lloc, tu vius amb una gent nova, amb un espai nou, per tant et canvia la vida, tot és nou, som joves, no teníem nòvios, no teníem res, o sigui, teníem amants, és igual, era com un... Llavors era màxima llibertat. Però clar,
era, escalfes, balles, l'espectacle durava 20 minuts, no era molt. Llavors, paraves i et deien, d'aquí una hora en tens una altra. Els teus muscles es refreden, ens passàvem les hores o en el camerino o en una sala d'estiraments que teníem o t'anaves a passejar. Pero cuando hacías esos 3 días al principio, desde las 9 de la mañana que entrabas hasta las 10 de la noche que salías, era muy heavy. Era muy heavy. El tercer día estabas completamente derrotado. Pero era sarna con gusto, no pica, comprendes? Després, és veritat, no teníem experiència, eren molts espectacles al dia i aleshores potser s'hauria d'haver pensat d'una altra manera, però es va fer per la il·lusió. Estava escalfant jo així i em diu, Jo Maria, què tens aquí? I m'havien sortit, aquí en els gemelos, m'han sortit varius. Varius I en la vida jo no havia tingut, i no n'he tingut mai més, varius d'aquest cansament, de parar no cansar. L'espectacle té que continuar, llavors a mi m'és igual que a mi personalment no, però vull dir, el client, a l'espectacle és igual que et facis mal, que perdis la veu, que no sé què, que no sé quantos. Vull dir, mai, en 9 mesos, i fèiem 9 passes cada dia nosaltres, de dilluns a diumenge, no es va suspendre ni una actuació. Mai. Pero ens las vam veure i desitjar algunes vegades. Gina sufría. A mí no me hubiera gustado estar en su piel, porque por más que podía, que quería hacer, no podía. Recuerdo que el parque evidentemente exigía mucho. Entonces ella quería todo lo que eso, pero al mismo tiempo tenía gente arriba que le estaba diciendo, oye esto, oye lo otro. Y no era solamente montar el espectáculo, es que era hacer cuadrantes, es que era contratar la gente, es que era un volumen grande. Visto ahora desde la distancia, casi 30 años después, el engranaje es complicado. Y cosas que entonces, con 30 y tantos años, te parecían inverosímiles y a veces te cabreas y tal, ahora las ves desde otra perspectiva porque la distancia y el tiempo hace que ya lo sabes, que las cosas encajen de otra manera. Un cop, per exemple, Mireia i jo, un cop vam acabar, que de fet vam acabar abans, jo t'he de dir que mai més he traspassat els peus a PortAventura. Per exemple, que he estat de director adjunt i resident al Cantando, Bajo la lluvia i aquests grans musicals, la gent el que fa és que tu l'agafes, diuen, ei, m'han agafat, m'ho invento, el fantasma de l'òpera i és que resulta que és a Madrid i estic aquí a Barcelona i jo soc de Madrid, no sé què, i tu fas, vés-te'n, ja buscarem un substitut, llavors 15 dies, i això ara ja s'ha regulat molt i és molt així perquè uns es nodreixen dels altres. En aquest cas també va poder ser així, vull dir que jo vaig marxar, la Mireia va marxar i van entrar uns altres. Tot el que van ser els imprevistos i arreglar les coses en 2 minuts i que passava alguna cosa i que un agafava la baixa, l'altre es feia mal, l'altre tal, i en 2 minuts el següent espectacle no es notava, doncs ens ha donat una maduresa pel resto dels anys, saps? Que un cop superat allò jo crec que ja ho teníem tot superat ja. Tot i això, que no em van deixar tot el que jo volia fer, perquè com que llavors eren americans, em van tallar molt les ales, perquè jo volia fer moltes més coses. A mí siempre me ha pasado lo mismo, que he aprendido, yo siempre he empezado la casa por el tejado, ¿no? También, o sea, primero empecé a bailar, eso sí, que ya estaba formada, pero a cantar empecé aquí, o sea, en Drácula, pero a cantar sola empecé aquí. O sea, no sé ni cómo me atreví. Con 17, pues supongo que es eso, ¿no? La juventud dices, venga, va, me lanzo. Es que eran muy buenos. Bueno, imagínate el Dami Espasa. És innegable que aprens molt. I jo els dic als meus alumnes, feu coses d'aquestes, perquè no, si surt un càsting, t'hi presentes, què tens a perdre? Res, fes-ho. Perquè una cosa pot portar l'altra i vés a saber si d'aquí 10 anys estàs fent una cosa que mai t'haguessis pensat que ho estaries fent ara que estàs estudiant Bach i Rachmaninoff. ¿No? Es que además eran muy majos. Bueno, Gil es un amor. Jo María es un amor, segura. Todas las bailarinas igual, es que eran muy buena gente. Perquè érem totes molt currantes i tot aquell grup d'aquella generació i tal, i al final és això, no? El curro i passió és igual a professió. Una cançó de les que cantessis amb el pas aquest que era només cantant. Recordes si agafaves un columpi? El columpi... Ui. Sí, explica'm. Estaven ja les taules posades de manera, ja estava calculada tota la trajectòria del gronxador, perquè és que el gronxador entrava molt a dins. I estava tot calculat, mai havia passat res, ni tenia per què passar res. I allò que dèiem de que la gent quan està de vacances a vegades se li va un poc la olla, doncs en un moment que jo estava fent la trajectòria. La trajectòria, doncs un senyor que estava allà va tenir la genial idea d'intentar encantar-me per donar-me més impuls. Però clar, al fer això em va desviar de la trajectòria del gronxador. El gronxador li va picar a ple a la seva dona. Que dius, listo, que eres un listo. A nivell emocional sí que és cert que hi ha un arc.
un arc de m'han agafat, estreno PortAventura, tinc feina, me'n vaig i canvio la vida, el canvi era xulo, fas, la gent t'aplaudeix, surts a la tele, aquest programa, no sé què, tot molt guai, i quan ja entres a la rutina has de saber mantenir aquella rutina i la mantens perquè hi ha molt bon rotllo tothom, hi havia molt bon rotllo, ens estimàvem. És Josep Maria! Ai, que bo! A veure, és Josep Maria? Ho veies de petit, eh? Sí. Aquí m'acordo que li agafàvem nosaltres i ell feia que s'enganxava. Com arribava aquest moment? És a dir, Ella cantava i s'arrepenjava. I llavors acabava de cantar, diria, llavors parlava, no sé què, no sé... I no érem nosaltres, era un dels dos que... Ah, sí, que maco. L'accent aquest... Sí. Sí, algo sí. Miss Kitty. Miss Kitty. Ara quadra tot. Que fort! Clar, això no ens ho havia ensenyat ningú. Això és... Tant de bo. Ai, ningú, no. No havia vist mai això. Hi ha un moment que t'arriba el cansament i la repetició extrema. I allà crea una miqueta. Com mantenim ara aquesta relació d'artista i PortAventura quan ja ha passat l'estrena, quan ja està tot, ja estàs a mig de l'agost, i encara et queda agost i setembre i octubre i fas... Ens feien bromes. Per exemple, aquest barret, jo me l'havia posat 1000 cops ple de gomina dintre. Els hijos de perra dels companys, saps? Et s'avorrien, però així, gastaven tot un xorro, i llavors tu sorties, no sé què, pum, i veies que et anava caient, i tu, clar, no podies fer res, i tu ballant allà, cridant. A mi hi havia una cançó que m'agradava moltíssim, però la van treure. Quina era? My Unknown Someone, que es feia amb el passe en ballarins. Hi havia la cantant aquella cançó i després feia un pas a dos, ballarí i ballarina. A mi aquella m'agradava molt, però aquella la van treure perquè deien que no pegava amb la resta de l'espectacle. I a tothom a tots nosaltres ens encantava. L'últim passe que vaig fer, anava a fer el número aquell que havia de fer i va començar a sonar la cançó que a mi m'agradava. Ah, vale. Jo, clar, estava com molt... ostres! Vale. I vaig cantar aquella cançó i em vaig emocionar molt, no? I vaig saber de seguida que havia fet cosa d'ella. Àngela, gràcies per això que has fet, aquesta cançó ja sé que m'agrada molt, que tal. T'agraeixo molt el que has fet. Allò va ser un moment molt bonic. Al darrere d'aquest espectacle de, no me'n recordo, 10, 12, 15 minuts, hi ha una feinada que la gent no s'ho imagina. Es va fer una feina amb molta il·lusió, vull dir, posant molt al cor, saps? Que empecé a bailar con 7 años. Fue como una disciplina que todavía la tengo. Bueno, era un sacrificio, pero lo disfrutaba un montón. Porque estaba haciendo lo que me gustaba, o sea, me encantaba. Lo malo es cuando los padres tienen una frustración y empujan a su hijo. Correcto. Mira, esa de aquí, de la derecha de todo. No es un iPhone. Ay, es que ves, salíamos por ahí, oh, madre mía. No, pero esto es bueno, mira un segundito. Entonces, tocaba el pianista, hacíais la bajada por las escaleras. Es muy bella. Es que era sí, muy claro, buena. exactamente. Mira, y ahora vas a salir. Eran unos pedazos de bailarines. Mal no lo hacías, o sea. Es mucha emoción, es que esta música. Es que mira cómo bailaban, es que son muy buenas.
la platea llena, la gente de pie, la barra, claro, es lo que tenía el primer año. Bueno, me he emocionado, O sea, Oscar, No, pero no, por la es... música, ¿Ese era José María? ¡Oh, y era José María! Es que... Ese es el final. Bueno, ya te digo que... Es emocionante, Cuando salíamos al final, ahora que lo he visto, el final de todo, me acuerdo que me sentía arropada, que era como, ay, menos mal. Ahí son las primeras funciones. Cuando salía sola con el piano, pensaba, madre mía, qué miedo, qué miedo, qué miedo. Porque estaba yo sola. Yo me acuerdo que me acercaba, que me quedaba con el pianista porque era como, ostras, necesito estar al lado de alguien, ¿no? Tenía 17 años y no había hecho casi nada. Pero al final me sentía muy arropada. Y además es que me ayudaron mucho, porque claro, yo entré cuando ellos ya habían estrenado el parque y bueno, me acogieron súper bien, me ayudaban un montón. Eso sí que me acuerdo. Eso me acuerdo que me sentía que el ambiente era amoroso, era muy, muy bueno. Deberíamos de ser más el público que viene a disfrutar y menos el artista que quiere perfeccionar. O sea, disfruta lo que estás haciendo, diviértete y no pienses tanto en si ahí me voy a torcer el pie, ahí a ver si esto no sale porque no llega a tiempo, ahí a ver si no entono lo suficiente. Yo en el salón encontré mi personaje y esa vivencia yo no la cambiaría, hoy por hoy no la cambiaría por nada del mundo. Me ha dado muchas cosas buenas. Y sí que te digo que intentaría relativizar más las cosas e intentaría ser más valiente. O sea, no tener el temor de decir, ay, es que a ver si hago no sé qué, o a ver si estoy no sé dónde y no toca y me equivoco. Estem a Can Malvell, que és una fàbrica tèxtil del 1862, que ara s'ha convertit en un viver de cultura. Hi ha músics, hi ha artistes, hi ha escultors, hi ha pintors, estem nosaltres fent la dansa i les coreografies i tota la producció artística. Al final la dansa ha estat una de les manifestacions artístiques més antigues del món. Vull dir, primer va ser la música, després va ser la dansa. L'home ballava perquè plogués, hauríem de ballar molt ara, perquè plogués, perquè havien casat, perquè estaven contents, perquè havien nascut una... Vull dir, al final és una de les expressions més antigues de la humanitat, no? I jo crec que això és important i això no ho podem perdre mai. Estem en una feina artística que el més important és la il·lusió. I si tens il·lusió, treballes. Si treballes, tens feina. I si tens feina, ets feliç. Vull dir que no perdre la il·lusió és molt important. I somiar. És una feina qualificada. Cantar, ballar, interpretar. Feia il·lusió perquè era el primer any de PortAventura per a la nostra zona. És un motor molt important, econòmic i de tot tipus. És a dir, que coses que a vegades semblen que siguin banals o que siguin poc importants poden incidir en la teva carrera. I per què no, una feina com aquesta, i és molt possible que si no hagués estat a PortAventura, és possible que no estigui fent de música ara mateix. Vaig començar de nou a ampliar els meus estudis en el clàssic, a trobar uns altres registres, i ara estic dedicada a la música clàssica, a la lírica, tant en oratori com en òpera. És que ens ho passàvem tan bé. Sí, perquè és això, perquè al final no hi havia rivalitat i que aprengui anglès. Només li diria això. Tia, fica't les piles amb l'anglès i ja està. Tot l'altre no, molt bé. Va, que hi ha festa a casa del Joan Maria. Les festes sempre eren allà perquè ell tenia piscina. Bueno, nostàlgia, que ens hem fet grans, que tant de bo pogués... No sé si pogués... Sí, un rato. No tot, perquè va ser molt cansat. Poder repetir això seria xulo. ¿Tú te sientes bailarina? Sí, pues vas a ser bailarina siempre. Aunque te digan, no tienes esto, no tienes esto, no tienes las condiciones, me da igual lo que te digan desde fuera. Si tú sientes que eres bailarina, aunque estés en donde sea, eso es lo que yo creo. Llavors és senzillament, tu vols ser, què vols ser? Ballarí, cantant, músic, tot, fer musicals. És qüestió de que posis la banya i treballis per arribar fins allà. I per mi no hi ha més. Els somnis no es compleixen, els somnis es treballen.
i és l'única cosa. Vull dir, si tu realment vols alguna cosa i creus en alguna cosa i vols arribar allà, només hi ha una manera. Que hi haurà dies que el ploraràs, però que si tu vols i tu treballes, hi arribaràs. I és aprofitar-ho, passar-nos-ho bé, tot era molt bona gent, superbé, tothom. Gràcies a tu, que després de 30 anys hagi trobat un d'aquells nens que mirava amb aquella il·lusió i que ho està passant tan bé. Gràcies a tu.